I de la UNED a l'ESCODI, l'Escola de Comerç i Distribució, ha obert curs amb l'optimisme del gestor comercial Víctor Coopers. L'especialista s'ha centrat en les actituds per afrontar els problemes i no pas en depurades tècniques comercials. L'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'ESCODI, enceta el curs amb una conferència de l'expert en gestió comercial Víctor Coopers, que ha impartit una sessió d'optimisme per al món del comerç. Unes 300 persones han seguit aquest dijous les explicacions d'aquest reconegut professor d'universitat que destaca per la seva forma d'arribar i motivar l'audiència. Com és habitual en les seves intervencions, Coopers s'ha centrat més en les actituds per fer front als problemes que no pas en depurades tècniques comercials. T'has de centrar en el que és important a la teva vida. Si una persona té unes relacions personals, una relació de parella, una relació amb els amics, té temps per als seus hobbies, d'aquí treus també l'actitud per tenir forces per enfrontar-te als problemes que tens a altres àmbits de la teva vida. Hem parlat de com de posar-te il·lusions, hem parlat de com aprendre a ser agraïts i valorar coses que funcionen bé. I és veritat que la vida té drames, perquè hi ha molts drames, però és veritat que moltes vegades els drames no ho són tant, i ho fem nosaltres, i deixem de veure coses que també són positives. O sigui, no tot és una merda, no tot funciona malament. Hi ha coses fantàstiques. A banda dels amplis coneixements i experiència, Coopers confessa creure més en les possibilitats de les persones i en les actituds personals que no pas en una sòlida formació. De fet, les seves conferències aposten per transmetre optimisme per damunt de tècniques per millorar les vendes. Amb aquesta conferència, l'ESCODI ha obert un nou curs al vapor universitari. Aquest divendres hi haurà la graduació dels alumnes de la 5a promoció de l'Escola de Comerç, un 72% dels quals ja treballen.